Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. Un grup de professionals de la comunicació de les Terres de l'Ebre ha creat l'associació Alicient. El seu objectiu és ser un punt de trobada entre consultors de comunicació, especialistes en màrqueting, creadors de contingut, dissenyadors gràfics o copywriters, i treballar per millorar la salut de la comunicació entre el teixit empresarial ebrenc. Volem fer visible el talent al territori, volem fer pedagogia de la importància de la comunicació, sobretot de cara a les empreses del teixit ebrenc i de la importància de la comunicació com a eix transversal de la seva estratègia. I sobretot tenim moltes ganes de compartir coneixement, contactes i esta xarxa que notem que està però que no sempre la trobem. Diem l'Alicient perquè pensem que també és este punt atractiu, no? Allò que et dona la comunicació, que és el punt extra, no? És com la cirereta del pastís que és important cuidar des del principi. Segurament en el territori ebrenc es coneix la funció del periodisme o de la premsa, però no tant el de la comunicació, i per això venim a posar-lo una mica al lloc que es mereix. Els seus fundadors volen crear un directori de professionals per tal de crear una xarxa de contactes i col·laboracions que enriqueixin el teixit comunicatiu. Tenim la sensació que n'hi ha molta gent que està en actiu des d'ací, però que no sap on acollir-se. Per tant, jo no donaria cap número, perquè tot just volem ser molt transparents i tot just hem volgut ser públics, i serà al llarg dels pròxims mesos que anirem sumant forces. Una de les coses que ens comentaven quan hem fet trobades prèvies és que a vegades tens un volum de feina que potser en un moment donat no pots assumir, però no saps a qui derivar-lo al territori i acabes derivar-lo a algú de fora o de Barcelona, del que siga, perquè simplement no saps que prop de casa teua hi ha algú que es dedica a lo mateix, no? De dissenyador gràfic, de redacció creativa, del que vulguis. El simple fet de tindre un contacte o una base de dades que saps que està allà i que es dedica al mateix que tu t'ajuda a derivar feina també, no? Aleshores, també esta cosa de compartir contactes t'ajuda amb això, sí. L'associació ja es pot trobar al web lalicient.com i a través de les xarxes socials.